gràcies. Bona tarda a tothom. Avui som una bona colla i més que esperem, a veure si finalment s'apunta amb bona part de la gent que s'ha inscrit. Avui la primera de les dues xerrades del seminari que vam encetar abans de l'estiu, el de les plantes de la xarxa de parcs, que vam fer la jornada formativa a Montesquieu, les dues jornades formatives. Llavors tenim amb nosaltres amb la Carme Bosch, que ens explicarà, que ens vindrà a parlar de les plantes remeieres, del seu ús i de tot el que consideri interessant. I només dic que és una xerrada, és un tema que repetidament, quan ens demanem l'opinió sobre temes per la formació, surt el tema de les plantes remeieres. I ara, com que pensàvem que en aquest marc de les plantes d'aquest seminari, doncs que tenia sentit que podia aquesta petició vostra i a la vista de les inscripcions sembla que exactament sí que era quelcom que no s'hem equivocat, no? Que després havia interès. Bé, doncs només ara ja serà pues, no sé si el Ricardo voldrà dir alguna cosa, jo només dir-vos que la següent xerrada, que la tenim el mes d'octubre, el 18 d'octubre serà presencial. Presencial, és a dir, des de la pandèmia que no ho hem fet, serà la primera xerrada presencial, com fèiem abans, la farem també aquí a l'Escola Industrial, però us passarem la informació, i ens vindran a parlar del Servei de Meteorologia de Catalunya, de la xarxa Fenocat, que han creat de seguiment d'algunes espècies per veure l'impacte tant de plantes com de, o sigui, no només plantes, sinó també d'animals, una sèrie de plantes com d'espècies com a indicadors per veure l'impacte del canvi climàtic en aquestes espècies, i entre elles algunes plantes. Llavors, la persona que porta aquesta xarxa ens vindrà a parlar dels resultats del que s'estan trobant. No? Ja portant uns anys i ens vindran a parlar sobretot de les plantes, que és el que els hem demanat. D'acord? Doncs, sense més, jo hauré de marxar abans, no estaré al final i ja ens veurem a la propera i moltes gràcies un altre cop per venir. Doncs bona tarda a tothom. Us presento a la Carme Bosch, que serà la ponent d'avui, que és col·laboradora també del Museu de les Trementinaires i hem contactat per aquesta via. Simplement aprofito per fer una mica de recordatori de quin era el funcionament que utilitzem per les xerrades. Totes i tots vosaltres esteu silenciats ara mateix, una mica pel que comentàvem abans d'evitar interferències al llarg de la xerrada. Després, el que deixarem serà una estona per poder fer preguntes i intervencions, d'acord? I que podeu consultar a la Carme aquesta curiositat, que com comentava l'Eli, jo crec que és la formació o la xerrada més sol·licitada i amb diferència de totes quan us omplim el formulari. I res més, jo ara he ficat a gravar, recordeu que la xerrada es grava, que quedarà penjada a la web i al YouTube del Cercle de Voluntaris, que si no voleu que la vostra cara surti, tanqueu la càmera sense cap problema, val? I res més. Jo ara us compartiré la pantalla i anirem avançant la presentació, d'acord? Així que la Carme, ara en principi esteu veient la meva pantalla i ara ja esteu veient, que sí? Sí, Carme, quan vulguis, Val, doncs si vols pots passar ja a la primera. Sí. Val. Bé, parlar durant una hora de les plantes medicinals és molt poc temps perquè, clar, és un món molt i molt extens. Llavors el que he fet és triar unes 15 plantes que creixen en el nostre entorn, que creixen a més bàsicament a tot el nostre país, a tot Catalunya, i que possiblement si sortiu al camp a fer un vol les podeu veure i si no, moltes d'elles també les venen a les arboristeries. Començo per parlar de l'arç blanc espiblanc o també li diem pometes de pastor. Tal com el veiem ara, en aquest moment, és en fruit i el fruit que té són com unes pometes molt petites, o sigui, són com unes pomes reduïdes
a 1 centímetre, i per això se li diu pometes de pastor. Una planta molt, molt corrent. Creix bàsicament en tot el nostre país, la trobem en el bosc, en bardisses, als camins, a les vores dels camins. Jo crec que els que observeu la natura possiblement l'heu vist, aquesta planta. Tenim la fotografia del fruit i al costat tenim la fotografia de la flor. Floreix a la primavera, normalment a principis de primavera, a l'abril. També quan floreix de color blanc i és una de les primeres plantes en florir i també és fàcil adonar-se'n perquè envaeix per dir-ho d'alguna forma, els boscos de color blanc. No és l'única flor blanca del principi de primavera, però sí que és un arbust que a més és espinós. Llavors, un arbust espinós molt comú que trobem en moltes vores de camins a la primavera és aquest, és l'arç blanc. També heu de mirar les fulles, la forma de les fulles que té, sempre hem d'observar. Per reconèixer les plantes hem d'observar, olorar, si tenen aroma, i en aquest cas inclús podem tastar, ja que aquestes pometes de pastor, que tenen la mateixa aroma que les pomes, vull dir, les podem menjar, són comestibles. No s'utilitza molt perquè és molt, molt petita. Ara, també l'arbust n'és ple, és ple de fruits. O sigui que és una planta que a vegades s'ha utilitzat per fer marmelada i que es pot utilitzar per fer marmelada, per fer gelees, per fer sucs. El que passa que és molt petita, i a més a dintre té llavors. És exactament igual que una pometa, que una poma, en petit, una pometa, i el gust també és de la poma. És bona, quan és madura és molt bona. Bé, i un cop presentada, anem a parlar una mica de les seves propietats. Si pots passar aquí es veu una mica més com és la flor i la fulla a la primavera. I si passes, aquí ens n'anem ja us ho he dit, els llocs de localització són les bardisses, boscos i marges de camins. La floració és de març a juny. D'aquesta planta en recol·lectem les flors a la primavera, les flors i les fulles a la primavera, i els fruits els recol·lectem a la tardor. Tant les flors com els fruits els podem utilitzar si fem ratafia o si fem algun altre licor o si fem marmelada. També se n'aprofiten, la fusta s'aprofita per fer bastons. Si passes ara i ens n'anem a la part medicinal, els usos medicinals tradicionals d'aquesta planta ha estat usar-la sobretot per regular la tensió arterial, com a sedant i per activar la circulació sanguínia. Tradicionalment s'ha considerat una planta molt bona pel cor, una planta sense masses tampoc problemes, o sigui, una planta que gairebé es pot, gent que tingués una tendència a tenir una mica la pressió alta o descompensada, però que indudablement no prengués medicació, que s'acabés d'adonar-se que la circulació la té una mica descompensada, fent règim, indudablement menjant sense sal, podria intentar provar si prenent infusió d'aquesta planta se li regula la tensió. Diu, la infusió de les flors i les fulles alleuja els símptomes cardíacs temporals, palpitacions, percepció dels batecs del cor, provocats per l'ansietat. O sigui, sempre és una planta que prendríem
quan no hi hagués una patologia ja declarada del cor. Per una altra banda, també la podem utilitzar simplement com un tranquil·litzant. És una planta que és un sedant. Llavors ens pot anar bé per ajudar a dormir. Això serien les flors i les fulles. La part que utilitzem per fer infusions com a sedant o per regular la tensió arterial són les flors i les fulles, que es recol·lecten a la primavera. També les podem trobar en una herboristeria o en una farmàcia. És una planta molt usada tradicionalment i, a més, una planta com molt inofensiva. També sempre amb les plantes s'aconsella, si s'incorpora al prendre'n més o menys diàriament, fer descansos. O sigui, podem fer 9 dies la prenem i 9 dies no. Prendre sempre, incorporar una planta a la nostra dieta cada dia mai és massa bo, però bueno, normalment, tradicionalment s'ha fet això, 9 dies sí, 9 dies no. O si prenem molt poca quantitat i estem bé, no hi ha problema per prendre-la cada dia. Ja parlo d'una planta que és com molt inofensiva. Si la volguéssim prendre realment per la pressió, hauria d'anar acompanyada també d'un cert règim, sobretot de no prendre sal, i no prendre sal, no prendre massa cafè. Bé, amb algunes... El millor seria consultar-ho sempre seria consultar-ho a algun especialista, algun especialista que entengués també de plantes. Però per recordar el seu ús, l'arç blanc seria una planta que ens tranquil·litza. Aquest seria el seu ús més important. I el fruit el podem menjar cru o el podem cuinar o també en podem fer infusions. Com és un aroma com de poma, ens va molt bé també per aromatitzar infusions, per donar-nos un bon gust a una infusió que utilitzem més que res com una beguda. Bé, continuem? Ens anem a una altra espècie molt comú també al nostre país, molt comú, que la podem trobar cultivada, que és la calèndula officinalis, la que està cultivada, la de jardí. És una calèndula més gran que la calèndula arbensis, que és la que trobem silvestre en els nostres camps. És una altra planta molt comú, una planta que tant a la tardor com a la primavera a vegades deixa prats d'un color entre groc i taronja. És una flor, sobretot quan la trobem silvestre, la calèndula arbensis, és molt petita, és molt i molt petita. Cultivada als jardins es fa molt més gran. Les dues tenen les mateixes propietats. Podem parlar de les dues. La que normalment es comercialitza, si anem a la farmàcia o a l'arboristeria i comprem, és la calèndula officinalis. Però la que trobem en els camps, la que podem recol·lectar, és la calèndula arbensis. I la calèndula officinalis, si la tenim als jardins o la tenim en el balcó, també la podem recol·lectar. Anem a parlar una mica de les seves propietats. Diu, les flors s'utilitzen per curar ferides i llagues per la seva acció antiinflamatòria i cicatritzant. A veure, abans quan us parlava de la planta, ja us he dit que la trobem de manera silvestre tant a principis de primavera com ara a la tardor. Si fa una tardor plujosa, la podem trobar gairebé fins al mes de novembre. Si les cultivem a casa, les calèndules, gairebé durant tot l'any podem tenir les calèndules florides. O sigui que és una planta que la podem tenir menys quan fa molta calor, menys els mesos de molta calor, la podem tenir sempre i la podem utilitzar. També la podem secar. És una planta que es multiplica si tenim
una mica de terra es multiplica sola. És molt fàcil tenir un balcó ple de calèndules o tenir un jardí ple de calèndules. Bé, anem a parlar ara sí del que són els seus usos. És bastant coneguda ja la planta, sobretot per aquesta acció que té antiinflamatòria i cicatritzant. Últimament s'ha fet bastant popular l'ús de la calèndula en cremes per bebès, en cremes per nens. En trobem tant en farmàcia com en herboristeria, ja trobem diferents cremes a diferents laboratoris que fan la crema de calèndula. Ens va bé per èczemes, per acné, per ferides, llagues, per cremades. Per tot això ens va bé la crema de calèndula. La crema de calèndula no és altra cosa que les flors macerades en oli, pot ser oli d'oliva, oli d'argan, oli d'ametlles. És una maceració en qualsevol oli. Les maceracions amb oli són normalment de 40 dies. Ho deixem macerar 40 dies i al cap de 40 dies ho colem i ja tenim l'oli amb les propietats de la calèndula. També, si ho volem d'una manera més ràpida, podem fer-ho, agafar l'oli, el posem en un pot, el posem al bany Maria, introduïm les flors i deixem uns 30 minuts al bany Maria, més o menys a una temperatura baixa, a uns 40 graus, 30-40 graus de temperatura, i ho deixem. I ho deixem que se refredi i podríem fer una altra vegada, tornem a escalfar-ho una altra vegada perquè ens quedi ben macerat. Ho deixem 24 hores i ho colem. Aquesta és una manera ràpida de fer un oli de calèndula. Us ho he explicat amb oli, també pot ser amb mantega de karité. La mantega de karité a la que es desfà, és un greix que es torna líquid. Introduïm les plantes i fem aquests 30 minuts al bany Maria, amb foc molt lent. Ho deixem, després de 30 minuts, ho deixem refredar i ho tornem a fer. També ho podríem fer en cera d'abelles, es podria fer en greix d'animals. O sigui, és una maceració amb oli. És molt senzill. Diferents estudis han mostrat l'efectivitat de les preparacions de calèndula, que sempre és la calèndula en una substància greixosa, en el tractament de la dermatitis dels bolquers. També podem fer infusions. Fem una infusió de calèndula, ho colem i aquesta aigua on ha estat macerada i infusionada la calèndula també ens pot anar bé per acné, per ferides que costin de tancar, per problemes de la pell. O sigui, problemes de la pell en general, la calèndula ens pot anar bé. Tant aplicat amb aigua, o sigui que seria un bany, fer un bany, o fet en greix, que llavors seria una pomada, una crema. Després, per una altra banda, la calèndula també la podem utilitzar, la flor de calèndula, com a comestible, sobretot per donar color als aliments, com si fos com el safrà, que ens dona color taronja. La calèndula, si la posem a un arròs, les flors de calèndula, si les introduïm al final de cuinar un arròs, també ens quedarà de color taronja. Fins i tot podem posar també alguna flor de calèndula amb una amanida perquè ens doni un color bonic. O sigui, és comestible. És una planta també comestible. Passem a la propera. Ricard? La propera planta és una planta que també creix en el nostre entorn, creix sobretot en zones humides, les zones humides de Catalunya per la primavera. Si plou, això és important, si plou trobem camamilla. És una planta que també normalment la podem trobar al mes d'abril.
Moltes vegades coincideix i tenim la sort de veure el mes d'abril, d'estar en un entorn natural i ha plogut, podem trobar camps plens de calèndules i de roselles, ja que coincideixen en la seva floració i és una imatge molt bonica. Camamilla la trobem a tot arreu, la trobem en totes les arboristeries, inclús en els supermercats. Diria que és una de les plantes medicinals més utilitzada. També la podem plantar, la podem plantar si tenim un petit jardí o en un test. És molt fàcil el seu creixement. Això sí, li agrada l'aigua, però si la reguem, la plantem un any i durant molts anys en tindrem. Viu molt, molt fàcilment mentre tingui sol i aigua. És una planta que és una herba que surt a la primavera, després desapareix i cada primavera ens va sortint. Passes la diapositiva, sisplau? Val. Ens anem als seus usos. Sobretot és molt conegut el seu ús com a planta digestiva. És el que potser és un dels usos més importants, o si no, els usos més coneguts. Ajuda a les digestions difícils, ajuda a expulsar els gasos de l'aparell digestiu, i també a vegades va bé per nàusees, tot i que a vegades quan un es troba malament hi ha determinades persones que la camamilla inclús els hi pot provocar un vòmit, però a vegades va bé aquest vòmit. També es pot utilitzar per als símptomes del refredat comú, i un dels usos que potser no és tan coneguda és per calmar els trastorns nerviosos de la menstruació. Matricària, el seu nom mateix, el matricària ve de matrix, de matriu, Matricària chamomilla, el seu nom científic. O sigui que també és una bona planta per quan es té la regla, per quan les dones tenim la regla. Un altre ús, que aquest també és bastant conegut, sobretot per curar les conjuntivitis, és un ús extern, o sigui, la infusió la podem usar externament per fer banys als ulls quan tenim conjuntivitis, per aftes vocals també, o sigui, per fer gàrgares a la boca, per quan tenim també mal de coll, per fer gàrgares a la gola, per problemes a la pell, igual que utilitzàvem la calèndula, podem utilitzar també la camamilla, també podríem fer inclús un ungüent en què hi hagués camamilla i calèndula, o podríem fer, si tinguéssim problemes a la pell, per exemple, un nadó que tingués una pell molt delicada, que tingués eczemes, se li podrien fer banys amb calèndula i amb camamilla. Quan es fan banys per banyeres va bé posar les herbes, fer un farcellet. Agafem un tros de roba, com un mocador, en el centre posem les flors, les plantes, les flors o les fulles, ho lliguem amb un fil i això ho posem dins la banyera i ho deixem que es maceri dins la banyera amb aigua molt calenta. Quan l'aigua ja té una temperatura agradable, llavors si és un bebè, posem el bebè, o si és un problema que tenim en el peu, a la cama, a la mà, és una manera de fer banys amb herbes. També per irritacions de la pell i de les mucoses de l'àrea anogenital, una mica com la calèndula. Per això és una planta que podem barrejar amb la calèndula. La calèndula, igual la coneixeu per altres noms, no us ho he dit, però les calèndules a moltes zones es diuen jaumets, groguets, llevamal. Com és una planta molt comú, té molts de noms, la calèndula. En canvi, la camamilla, aquesta camamilla, la Matricària chamomilla, tots la coneixem a Catalunya per camamilla. Sí que hi ha altres plantes que també els diem camamilla, que no és aquesta, però normalment és camamilla de muntanya, camamilla de maó, ja porta un segon nom popular. Com a camamilla sempre és aquí a Catalunya la Matricària chamomilla.
També és una planta que també ho podem utilitzar per la ratafia o inclús es pot fer un licor només de camamilla, que també és molt bo, que en alguns pobles de Catalunya es fa, el licor de camamilla. Passem a la propera. Una altra de les plantes que en aquest moment està florida, que creix per tot arreu, per tot arreu, a la ciutat, en qualsevol lloc, mentre no es tiri herbicida, això sí. En aquest moment trobem la calamenta. La calamenta és una herbeta molt petita, és una herba molt petita, molt, molt aromàtica i que en aquest moment està florida. No tenim moltes herbes a la de marge, moltes herbes que creixen en tots els marges, als camins, ja us dic, inclús a la ciutat, a sota els arbres, si no es tira herbicides, que en aquest moment sigui florida i que tingui aquesta flor de color lila molt bonica i que a més les fulles tinguin un aroma molt mentolada. Tot i que no és una menta, té un aroma de menta. A vegades només quan la trepitges ja deixa anar l'aroma mentolada. O sigui que si us fixeu és fàcil que la trobeu. Aquí la localització diu vorades de boscos, marges de la terra baixa, de la muntanya mitjana. O sigui, una planta molt, molt comú. Els noms populars, aquí els tenim, és calamenta, ramentarola, fals puriol, també hi ha molta gent que li diu inclús puriol, també. Sabeu que els noms populars, a vegades un mateix nom popular es dona a diferents espècies. Poliol se li diu normalment a la menta pulegium, però en aquesta espècie, com s'assembla a la menta, per això se li diu també poliol o fals puriol. I el nom de calamenta, o sigui, fa una referència a la menta, però no és una menta. Si ens anem a mirar els seus usos medicinals, trobem que sobretot és una planta digestiva, antidiarreica, que podem utilitzar com infusió. No és una planta que hi hagi molta tradició d'usar-la, sobretot en aquests últims anys, però en canvi és una planta que trobem a tot arreu, molt, molt i molt comú. Si sortiu a caminar, és molt fàcil que ara us trobeu amb una calamenta i té un aroma molt, molt agradable. Passem a una altra espècie. Una altra espècie també molt comú. Clar, jo no sé si la coneixeu o no, per mi són plantes molt comuns. Crespinell, raïm de parel, raïm de pastor, és el sedum sediforme. També hi ha qui li diu platanets, flor de teulada, creix a molts teulats, en moltes cases abandonades la trobem i avui en dia quan s'utilitzen les teulades verdes, és una de les plantes que es cultiva, perquè ella ja de forma espontània creix sobre teulats, li agrada la pedra, en molts marges de camins. Una altra planta que la trobar molt fàcil de veure-la, molt, molt comú. En aquest cas, també és culinària, diu recol·lecció de les fulles per a ús culinari abans de la floració. Diu, en alguns pobles del País Valencià hi ha el costum de confitar-lo amb vinagre i sal. En el País Valencià li diuen raïm de pastor. I hi ha la tradició, en alguns pobles sobretot em sembla que és Alacant, a la Serra de Mariola, d'utilitzar-lo com si fossin olives. És una planta que es pot acompanyar així com amb una cervesa. És com un aperitiu per prendre abans de dinar, quan hi ha convidats a casa, es treu el raïm de pastor i després es pot afegir a les amanides. Això a nivell comestible, però també és una planta medicinal. Anem a veure ara les seves propietats.
com és una planta molt comú, tradicionalment se n'apliquen les fulles fresques, aixafades, com a cataplasma per guarir llagues, cremades, ferides de la pell i també per estovar les durícies dels peus. Una planta molt comú i que la gent que treballa al camp o que treballava al camp, clar, que a vegades fa menys vida al camp, no? Però quan abans es feia molta vida al camp, era una d'aquestes plantes que tenies una petita ferida i de seguida l'agafaves, l'aixafaves i te la posaves al damunt de la ferida per curar. Normalment la planta la netejaves, li passaves una mica d'aigua i aixafada al damunt de la ferida. I també inclús per estovar les durícies dels peus. Aquest va ser un ús molt popular. Llavors això ho deixaves, si era en el cas de et havia passat això que estant a fora, al camp, s'aixafava la planta, es posava un mocador pel damunt i es deixava a sobre. O sigui, es feia el que diem un cataplasma amb les fulles de la planta. També s'havia fet un xarop d'aquesta planta que es prenia com a reconstituent i reforçant. La recepta, aquest xarop de crespinell, que també s'utilitzava en l'època de segar, quan es feia la sega, que era un treball molt dur, que es treballava moltíssimes hores, moltes vegades es podia prendre a mitja tarda o es prenia després de dinar i era com per donar, es deia que donava força, com un gran reconstituent. La recepta per fer aquest xarop de crespinell és 1 quilo de fulles de crespinell, 1 quilo de sucre. I es van fent capes per parts igual. O sigui, molt bé, passem la pàgina i ens n'anem a la recepta. Passes pàgina? Pots passar? Perfecte. I ens n'anem a la recepta de la conserva de raïmet de pastor, aquesta recepta tradicional del País Valencià en què converteixen el raïmet de pastor en un element per posar a les amanides o per menjar ell sol, com si mengéssim uns cogombrets. Això ho fan en sal i vinagre. I aquí teniu la recepta. Diu 400 grams de raïmet, 1 litre d'aigua, 75 grams de sal, 150 mil·lilitres de vinagre, 2 o 3 alls, pell de llimona, herbes aromàtiques, herbes al gust, farigola, sajolida. Això s'escalden el raïmet de pastor, les fulles de raïmet de pastor, s'escalden un parell de minuts, o sigui, es posen dins d'aigua bullint, es deixa que l'aigua torni a bullir un parell de minuts, ho colem i llavors ja ho posem amb aigua freda perquè es refredi ràpidament. Llavors es prepara una salmorra d'aquesta manera. Un litre d'aigua li afegirem 75 grams de sal i 150 mil·lilitres de vinagre. Les herbes que vulguem per condimentar, la llimona i els alls. Afegirem tot el pot ple del raïmet de pastor i ja està, i es deixa, i així es conserva. Al cap d'uns 15 dies ja es pot menjar i llavors es conserva. És el mateix que com fem els bròquils, el bròquil confitat, el bròquil en sal i vinagre o fem cogombre, és el mateix, és una salmorra i és molt bona. Ens n'anem a una altra planta, una altra espècie, que també molt, molt comú. Aquesta és la frigola. La frigola és una planta de les poques que encara utilitzem, de les poques que tothom coneix, o gairebé tothom. És una planta molt popular, creix també
pràcticament a tot Catalunya. Ara estem parlant bàsicament del Thymus vulgaris, que és la frigola. Tenim diferents thymus, a Catalunya tenim altres espècies de thymus, però realment la més popular és la frigola, que a més depèn la seva aroma. A vegades la podem trobar més allimonada o menys allimonada. I això és perquè és una planta molt sensible als components de la terra, al sol, a la pluja. Llavors, segons tinguin més sol o menys o més aigua, té una composició que la fa més allimonada, aromàticament, diguem, més bona com a comestible, perquè té una aroma allimonada molt bona com a condiment, o si té més timol, llavors té una aroma com més amarga. Si nosaltres, quan anem pel camp i veiem frigola, ens dediquem a olorar-la, podem observar aquestes diferents aromes que esdevenen diferents per la diferent composició que tenen, essent sempre en la mateixa espècie. Això passa, no ho observem amb altres plantes. És la mateixa espècie, però en canvi pot tenir aromes diferents. Ha estat una planta molt utilitzada com un antiinfecciós, tant medicinalment, però també molt emprada en la cuina per les seves propietats antiinfeccioses. Llavors s'ha utilitzat molt en conserves, en conserves de peix, de carn, i també s'ha utilitzat molt com per condimentar. Tant per condimentar carns, peixos, xarcuteria, verdures, es fa la sopa de frigola, amb formatges, formatges que es conserven en oli, s'hi posa frigola. Seria com una de les espècies realment a Catalunya de les més utilitzades, de les més nostres, podríem dir. Fins i tot hi havia un moment per anar a recol·lectar la frigola, que era el divendres de Setmana Santa. Com era una planta tan popular que en totes les cases hi havia frigola, es recomanava el divendres de Setmana Santa anar-la a collir. I anaven moltes, sobretot les dones amb els nens, anaven a collir la frigola per tot l'any. És l'època en què està florida a la major part de Catalunya. La muntanya no, la muntanya florirà més tard. Però la major part de Catalunya és sempre al voltant de Setmana Santa quan floreix. En quant a les propietats medicinals de la frigola, té molts usos. La frigola té diferents refranys que ens diu la frigola tot mal consola, o la frigola tot mal cura, o la frigola cura el mal de gola. Hi ha molts refranys que parlen de les propietats medicinals de la frigola. Però bé, per repassar-lo, són processos catarrals de les vies respiratòries, bronquitis, tos. O sigui, quan estem refredats, una de les infusions que ens podem fer és infusió de frigola. També per problemes digestius, per gastroenteritis, per infeccions digestives, també ens va bé la frigola. Per infeccions de faringe, per aftes vocals, per el que diem un mal de coll, per angina. Realment fer gàrgares, el que passa quan fem gàrgares per curar-nos un problema a la boca o al coll han de ser molt sovint, cada 2 o 3 hores hem de fer les gàrgares i han de ser unes gàrgares també d'uns 5 minuts, d'uns 5 o 10 minuts, unes gàrgares realment d'anar netejant, d'estar-hi temps. Per desinfectar ferides, també per qualsevol ferida és el que dèiem abans, fem una infusió, llavors tipus bany, podem agafar una gassa i llavors deixar caure l'aigua de la frigola al damunt de la ferida per netejar la ferida. O sigui, sobretot és una planta que és un desinfectant, però que l'hem de prendre sovint. També hi ha gent que té el costum, sobretot els mesos d'hivern, per prevenir prendre una infusió de frigola al matí en dejú. Si la prenem sovint, així cada dia durant un temps, mai, com us he dit al principi, mai durant tot l'any, podríem fer-ho
durant els mesos d'hivern, i també podríem fer-lo de descansar de tant en tant. Les novenes que es deien abans, 9 dies sí, 9 dies no, o 15 dies i 9 dies descansar. Però si la fem molt sovint, si prenem infusió de frigola molt sovint, ha de ser poca quantitat. La frigola tradicionalment es diu que és una planta forta. Llavors, és millor si la prenem sovint poca quantitat. També podem fer aromatitzar un oli per amanir, el podem aromatitzar amb frigola. Aquí diu de la frigola què és el que s'infusiona. Infusionem tant les flors com les fulles. Bàsicament, quan la recol·lectem al mes d'abril, és al principi de la floració, bàsicament és fulla amb una mica de flor. No, a la infusió no hi posem el que són les tiges són molt dures, té molta fusta. Posem les branquetes més fines on hi ha les flors i les fulles. I després també el que us deia, l'oli aquest, si fem un oli aromàtic, en un oli d'oliva, amb fred, afegim les flors i les fulles, el deixem macerar uns 9 dies i després també és un oli que el podem utilitzar per les amanides i és un antiinfecciós, amb molt poca quantitat, vull dir que no ens faria cap mal, és una altra manera de poder aprofitar les propietats aquestes antiinfeccioses de la frigola. I a part, també és bona com a condiment. Ens anem a una altra planta, perquè si no veig que, tot i que n'he triat poques, però clar, cada una, ho estic fent de manera molt sintètica, perquè de cada un podríem estar parlant una hora tranquil·lament d'una planta. Intentaré anar una mica més ràpid. El fonoll, una altra planta que també la tenim gairebé per tot el país, sobretot a la Terra Baixa, en els marges de camins, trobem fonoll. En aquest moment el tenim florit, ara està en flor i en grana i granat ja. Ara és l'època en què comença a recol·lectar-se la grana. El fonoll medicinalment es pot utilitzar tot, la fulla tendra, aquí tenim la fulla tendra, la grana, les tiges també, tota la planta té més o menys les mateixes propietats. Si el anem a comprar, el que trobem sempre són les llavors, els fruits, que ara és el moment de recol·lectar-lo. El silvestre fa uns fruits molt petits, però bé, n'hi ha molts, n'hi ha moltíssims, vull dir, ens podem entretenir a recol·lectar el fonoll. I també si es planta a casa en un test, és una planta que sempre més creix, que s'escampa amb molta facilitat. I també del fonoll també aprofitem el bulb, que no us ho havia dit. Normalment, com a planta comestible, es ven a les verduleries el bulb. Si parlem de les seves propietats medicinals, sobretot el que més, ja us dic, el que es comercialitzen són les llavors, tot i que podem també fer infusió de les flors, de les fulles, de les tiges, de qualsevol part de la planta. Però si anem a comprar-lo a l'arboristeria o a la farmàcia trobarem llavors. També usat tradicionalment molt per la indigestió, per flatulències, per cremors d'estómacs, per a gent que li costa digerir. És una planta que també en podem prendre molt, una planta que no té masses problemes, si se'l prendre-la assíduament. També s'ha utilitzat tradicionalment pels còlics infantils, fer una infusió amb molt poca quantitat de fonoll, en llavors o amb les fulles. Sempre, tradicionalment, des de molt antic, s'ha utilitzat pels còlics infantils. També un altre ús que tinc, un altre ús que ha tingut el fonoll és estimular la llet materna. Quan a vegades costa, després de parir, de pujar la llet, una infusió ens pot anar, una infusió de fonoll
ens pot anar bé per fer pujar la llet i no té cap problema per al nen, perquè també va bé per als còlics. També ens calma els dolors de la menstruació. I després, un estudi molt actual ha mostrat que el consum diari de 2 grams de fruit de fonoll durant 8 setmanes millora significativament els símptomes de la menopausa. Això és un ús molt actual. Després aquí, espera, que ara no puc veure... Teniu un altre ús aquí del fonoll, que ara no el podeu veure. A veure, quin és... sí, el fonoll també el podem combinar amb cúrcuma. Sí, ara aquí. El fonoll combinat amb cúrcuma redueix els dolors associats a la síndrome de l'intestí irritable. Passem també als brots tendres de fonoll, això a la primavera, s'afegeixen a les amanides, als guisats de verdura, a guisats de carn, de peix. És un plat típic andalús, són les patates amb brots tendres de fonoll. Aquests són els brots de la primavera. Ara el tenim ja en flor i és molt dura, però els brots tendres són molt bons, són molt bons de menjar i a més aromatitzen tot el plat. Es barreja molt bé tant amb patates perquè agafen l'aroma del fonoll com la carn. O sigui, és una planta també molt bona per utilitzar-la per condimentar plats, tant dolços com salats. I és una planta que s'utilitza molt per fer destil·lats de licors. Que diguem anís, el licor d'anís s'utilitza la matafaluga, però també s'utilitza el fonoll, perquè el fonoll té una aroma anissada. Llavors, també és bona quan fem infusions, begudes, la infusió com una beguda, l'anís, si ens agrada l'aroma anissada, doncs sempre dona un bon gust. Anem a parlar d'una altra planta, una altra planta també molt comú, el llentiscle, la pistàcia lentiscus, la tenim també en tot el nostre territori, bàsicament, sobretot a la terra baixa, i és una planta que és molt, molt astringent. Ens n'anem als seus usos medicinals. Passem la pàgina. I un dels usos més importants d'aquesta planta, aquesta no és comestible, la podem utilitzar sobretot per fer gàrgares i és molt bona per desinflamar les genives, pels problemes de piorrea, perquè desinflama les genives. És molt astringent. Quan et fas unes gàrgares en llentiscle, tota la boca es nota l'astringència, com quan mengem una fruita com el caqui, que no està madura, que és molt astringent i que sentim aquella astringència amb la boca. Amb el llentiscle passa el mateix. Les fer gàrgares en llentiscle, com és molt astringent, ens desinflama. I aquí teniu una recepta antiga per desinflamar les genives, que es glopeja 3 cops al dia, després dels àpats, la decocció dels brots tendres, els brots tendres de la planta, és una planta perenne, o sigui que la podem recol·lectar sempre. La primavera és quan té més brots tendres, però si no sempre en té de més tendres. Els tendres són els que tenen el color verd més clar. I aquesta decocció es prepara amb 1 litre d'aigua, 1 litre de vi, 4 o 5 brots tendres de llentiscle, 4 o 5 brots de romaní, 4 o 5 brots d'olivera i 2 nous de xiprer triturades, 2 nous de xiprer verdes. Els xiprers tots estem molt acostumats a veure'ls, tenen unes pinyes, com unes pinyes que quan són verdes es tallen com si fossin pomes. Llavors és quan les hem de recol·lectar verdes. Tots aquests ingredients es fan bullir fins que queda la meitat del líquid. Llavors, amb aquest líquid és amb el que fem les gàrgares. Després també és del llentiscle, és una cosa molt curiosa, els nostres llentiscles no extreuen resina, però en canvi el mateix llentiscle cultivat a una illa de Grècia, la illa de Quios,
extreu una resina que es diu màstic o mastica. Si heu visitat Grècia, a vegades igual heu sentit parlar de la mastica, que en fan licor de mastica. I bé, aquesta resina es havia utilitzat també per enfortir les genives, per fer els emplastes dels queixals antigament. És una resina que s'ha utilitzat també per fer els xiclets. Els xiclets s'han fet de màstic. El que, curiosament, aquesta resina només l'exuda a la illa de Quios, al llentiscle. Ens anem a una altra espècie, la malva, una altra planta molt comú a tot el país. Les malves floreixen a la primavera i ara a la tardor, si plou, sempre si plou, tornen a fer una altra florida. Una planta que també trobem a tot arreu, molt comú. Si ens anem als seus usos medicinals, és una planta que també s'ha utilitzat tradicionalment per la tos, per calmar la tos, és expectorant i antitussigen. I també, això és la infusió, la infusió la podem utilitzar quan tenim tos. També podem fer-ne gàrgares pel mal de coll de la infusió. També se'n pot fer un xarop d'aquesta infusió, quan tenim a mig litre d'infusió, una infusió molt concentrada, això sí, hem de fer una infusió molt concentrada amb moltes flors i deixar de reposar, li afegim sucre, si és mig litre d'infusió, mig quilo de sucre, llavors tenim un xarop per calmar la tos. I també un altre ús que té la malva és que és un laxant no agressiu. És una planta que té molt de mucílag, llavors també ens va molt bé com a laxant, la infusió tant de les flors com de les fulles ens va bé com a laxant, un laxant que podríem prendre cada dia sense problemes. També ens va bé per la pell, calma les afeccions de la pell. I després també la malva és un ús culinari. Nosaltres no estem aquí molt acostumats, però en diferents cultures les fulles s'utilitzen com a verdura. És una verdura molt bona, molt fina, que es pot menjar normalment bullida o feta al vapor, o sigui, sempre cuinada, i les podem menjar soles, passades per la paella, amb una mica de ceba o d'all, o en podem fer truites, en podem fer bunyols. És una verdura, ja us dic, bona de gust i molt neutra. Passem a... Aquí teniu una recepta de bunyols de malva. Com suposo que això queda penjat, em sembla que ja podreu accedir a la recepta. També una altra cosa bonica de les malves, tant de les malves com de les violetes, és que es poden fer glaçons. O sigui, fem glaçons en l'aparell que tenim per fer glaçons, i posem al mig de l'aigua, posem una flor, ho posem al congelador, llavors ens surt el glaçó amb la flor al mig. La malva, com és molt bonica la forma, o la violeta, són flors que ens van molt bé també per fer glaçons. Passem a una altra planta, la Maria Lluïsa, aquesta també és una planta molt coneguda, no és una planta autòctona, és una planta americana, però és una planta que nosaltres cultivem als nostres jardins ja des de fa moltes dècades. Ja més de uns quants segles, igual que ja tenim la Maria Lluïsa molt incorporada als nostres jardins. La podem tenir inclús al balcó, amb un test, i és una planta que ens va molt bé per fer infusions. Aromàticament és molt bona, llavors infusions digestives, la infusió és digestiva i tranquil·litzant, o sigui, també ens va bé per prendre-la a la nit.
També quan estem refredats també ens ajuda, les calma les congestions bronquials. O sigui, podríem fer una infusió amb... Abans hem parlat de la malva, que ens va bé també pels refredats, malva i Maria Lluïsa. També s'utilitzen les fulles fresques per condimentar plats de carn, verdures, farcits, licors. També podem fer un licor de Maria Lluïsa, indudablement és un ingredient de la ratafia. També una planta molt, molt utilitzada. Ens n'anem, ara vaig una mica més de pressa, perquè em sembla que el temps ja se m'està acabant. Ens n'anem a les mentes. Les mentes, també molt populars. Aquí us he posat nosaltres, a Catalunya, de manera silvestre, de manera natural, trobem diferents mentes. Tenim la menta d'aigua. Totes les mentes sempre creixen de manera natural, de manera silvestre, a prop de l'aigua. El que passa que directament ja hi ha la menta aquàtica, que aquesta creix en llocs gairebé en rierols, en llocs que ja hi hagi bastanta aigua. Després tenim la menta longifòlia, aquesta la trobem molt pels Pirineus i Prepirineus, i és una menta que les fulles són molt més clares, quasi bé blanquinoses. Després, si passem a aquesta diapositiva, trobem la menta borda, el mentastre. Aquesta també creix en moltes zones de la terra baixa. És una menta que és com més peluda. I després la menta polègium, que és el poliol, que és la menta que realment té una aroma molt bona. Totes aquestes mentes les trobem silvestres, fins i tot alguna altra més. Si, Ricard, passes la... Tenim després la menta, li diem aquí menta de fer sopes. Jo soc gironina i a Girona hi ha molt costum de fer, o hi havia molt costum de fer sopa de menta. Més que sopa de frigola, nosaltres fèiem sopa de menta. I llavors en els horts sempre es troba aquesta menta, la menta espicata. És la mateixa menta que cultiven els marroquins per fer el seu te amb menta. Crec que és una menta que ja és hibridada. Totes les mentes cultivades són hibridacions de les mentes que creixen de manera espontània. Llavors, com a menta hibridada, també tenim la menta piperita, on també se li diu menta de Carmel, que també és molt aromàtica. És la menta que es cultiva molt, s'utilitza molt en els conreus de menta, gairebé sempre és menta piperita. Aquestes són les mentes que podem trobar. A nivell d'usos, qualsevol d'aquestes espècies de menta té els mateixos usos. Diu, totes les mentes silvestres o cultivades s'utilitzen per condimentar plats, freds, cuinats i tenen propietats medicinals molt similars. No exactes, però sí molt similars. La menta afavoreix les funcions digestives i estronca les diarrees. És una planta que ens va bé per quan hi ha diarrea. També està indicada per inflamacions hepàtiques i al matí en dejú afavoreix el bon funcionament del fetge. La menta és un estimulant que actua de manera molt especial sobre els nervis sensitius. No és molt adequada prendre a la nit, dependrà de la sensibilitat de la persona, però és una planta estimulant. La menta sempre és una planta que ens donarà energia. És també un ingredient de la ratafia, l'utilitzem pels licors, per condimentar. Una altra planta del nostre territori, tot i que no és tan coneguda, i també en tenim pràcticament en tot Catalunya, és la murtra. La murtra, als jardins de Blanes, es diuen mar i murtra, perquè suposo que en el moment en què van construir aquells jardins hi devia haver molta murtra a la zona on van construir el jardí. És una planta molt típica creix normalment a prop del mar, tot i que se'n va cap a terra endins, però en tot el litoral català podem trobar murtra. El que passa que com s'ha construït tant en el litoral català, molta murtra ha desaparegut i cada vegada en trobem menys. Però com també us dic que se'n va cap a dintre, en podem veure. Va ser una planta molt popular, molt usada medicinalment,
té molts usos, la murtra. L'utilitzem en la cuina, l'utilitzem medicinalment, l'utilitzem també en els rituals. És una planta, era la planta en què s'encatifava el terra per passar la professó de Corpus, o moltes vegades els casaments, quan s'encatifaven per on passaven els nuvis, era amb murtra, les garlandes es feien amb murtra, el ram de la núvia era amb murtra, perquè la murtra és un símbol de pau, des d'èpoques molt antigues, o sigui, està documentat des de l'època dels grecs, que era un símbol de pau. Quan dos pobles firmaven la pau, s'enviaven una corona de murtra, com a símbol de pau. Una planta que apareix en rituals de diferents cultures, tant la cristiana, la jueva, la musulmana. En totes és una planta sempre molt important. I a nivell medicinal és una antiinfecciosa. Si passes la diapositiva, veureu... Ricard? Els usos tradicionals tenim la decocció de les fulles, ajuda a combatre les inflamacions de les vies respiratòries, les infeccions urinàries i les hemorroides. També és lleugerament sedant, sobretot s'ha utilitzat com un altre antiinfecciós. Molt utilitzada sobretot en el que té a veure amb infeccions respiratòries, per refredats, inclús amb malalties greus, inclús amb pulmonies, s'havia utilitzat les fulles de murtra. El fruit també s'ha utilitzat, l'origen de l'aroma que té la mortadela sembla ser que és la murtra, el que li dona aroma són els fruits, en aquest cas els fruits de murtra. Els fruits de murtra són comestibles i es fa el licor de murtra, s'han utilitzat per condimentar, per fer licors, com amb la cuina. Les fulles també, les fulles de murtra també s'utilitzen per aromatitzar en cuina, carns, sobretot carns. O sigui, una altra planta també molt important. Bé, ara aquí teniu les mores, just és l'època d'anar a recol·lectar les mores, les romegueres, l'esbarzer, que els seus fruits, diguem, mores. Ara és l'època, a la tardor, la marmelada de mores és boníssima, però a part també té com a ús medicinal, tenim les tiges tendres. Les tiges tendres, passes la diapositiva, sisplau. Les tiges tendres són astringents, com dèiem del llentiscle, que era molt astringent, i també medicinalment s'ha usat com antidiarreic per desinflamar hemorroides, per mal de coll, per enfortir les genives. Bastant similar a el que és el llentiscle, però el llentiscle us he dit que sempre en feien gàrgares, però no en podíem menjar-ne. En canvi, els brots tendres de l'esbarzer en podem fer infusions i fins i tot en podem fer truites. Diu, les puntes dels brots tendres, això és a la primavera, es mengen com si fossin espàrrecs. I ara és l'època de recol·lectar les mores. Ens n'anem, ja em sembla que seria... encara ens en queden... Bé, molt ràpid, la rosa també, una altra planta molt important. Us explicaré de forma molt sintètica. Som un país envoltat de roses, els rosers silvestres creixen per tot el país, tant a la terra baixa com a la muntanya. Crec que tenim unes 25 espècies de rosers silvestres, de rosers que creixen en el nostre entorn natural, per tot arreu. No parlo dels rosers cultivats, sinó els rosers silvestres. I utilitzem tant la flor, que és la rosa, com el fruit, que són els gavarrons. Gavarrons o tapaculs. Ara arriba el moment de recol·lectar els gavarrons a la tardor. Es recol·lecten quan són tendres i ens serveixen com per fer infusions astringents. Bé, anem passant. Diu, usos tradicionals. Tenim molts d'usos. Diu, les fulles s'usen per tallar diarrees, els pètals per curar diverses malalties oculars, com conjuntivitis, inflamacions, ulls irritats, per guarir diverses malalties de la pell.
també és un regulador intestinal. La infusió de rosa ens serveix per regular els intestins. I una infusió molt concentrada de roses o una marmelada molt concentrada és un purgant. Hi ha hagut èpoques en què s'ha utilitzat el xarop, sobretot el xarop de pètals de roses, com un purgant. S'aconsellava com el millor de tots els purgants. I en canvi, ja hem dit, els fruits és el contrari. Els fruits són astringents, o sigui que ens serveixen per tallar diarrees. També en podem fer marmelada dels fruits. Els francesos tenen molt costum. El que no hem de menjar mai és els fruits, quan els obrim, en l'interior hi ha les llavors, que és amb el que es fa l'oli de rosa mosqueta, però aquestes llavors estan envoltades d'uns palets molt petits. Aquests pèls són irritants. Sempre quan ens mengem el gavarró, ens mengem només el que és l'escorça, la part de l'escorça. O sigui, el buidem de les llavors i ens podem menjar només l'escorça. I si en fem marmelada, també en fem només de l'escorça. Ara, si el podem utilitzar sencer per fer infusions. Llavors sí que l'utilitzem sencer. I ja me'n vaig a l'última, em sembla que és l'última. Tenim aquí la penúltima. Tenim la rosella. La rosella, bàsicament, s'ha utilitzat sempre per fer xarops per la tos i per ajudar a dormir. El xarop de rosella, sobretot es feia molt pels nens, per quan tenien tos, perquè era expectorant i al mateix temps lleugerament relaxant. Llavors podia ajudar a dormir. Vaig molt de pressa perquè si no em sembla que hem d'acabar. De totes formes, tindreu la informació aquí. De la rosella passem al saüc. Passem al saüc. El saüc és una planta també importantíssima de la nostra cultura, importantíssima. Hem utilitzat, ho diré de manera molt, molt breu, hem utilitzat les flors que es recol·lecten a la primavera com a sudorífiques. La infusió de les flors és un excel·lent sudorífic i calmant de la tos, molt emprada pels refredats i per la grip. I sempre que hi havia alguna infecció es donava infusió de flors de saüc per fer suar. I després, els fruits que es recol·lecten a finals d'estiu, ara ja han caigut, els fruits s'han utilitzat sobretot pel sistema immunitari i es feia tradicionalment el xarop de saüc. Si passes la pàgina també ho podreu veure. Aquí tenim flors de saüc fregides. Això és una recepta ja de cuina, el cava de saüc, una altra recepta, i si segueixes passant, el xarop de saüc, molt utilitzat en la nostra cultura, també gairebé a totes les cases hi era, que s'utilitzava com a reconstituent. Era el xarop que es prenia quan hi havia quan s'estava malalt, quan hi havia malalts a casa. Era un xarop que és molt bo de gust, ara s'utilitza en alta cuina, però abans s'utilitzava només per persones malaltes o per gent ja amb malalties cròniques. Hi havia gent que prenia una cullerada de xarop de saüc cada dia. També el xarop de saüc és molt bo barrejat en el iogurt, amb formatge fresc. És una planta molt bona medicinalment i també molt bona com a aromàtica. I ja ens n'anem ara sí que... No, encara no és l'última. Tenim la trongina. Dir-vos de la trongina, bàsicament, que és una planta també molt suau que la podem prendre com a tranquil·litzant. També és una planta que si la cultivem ens creix cada any molt fàcilment. Si la reguem només vol sol i aigua i és un molt bon tranquil·litzant, un tranquil·litzant suau, una bona planta per prendre abans d'anar a dormir. I acabem, ara sí que acabo amb la violeta, les violetes, que també... La violeta és una planta de primavera, però últimament a la tardor també la trobem florida. A la que té un clima, si plou
fa sol i una temperatura així molt agradable, les violetes surten. Surten i aquí també tenim una altra planta molt bona pels refredats, per la tos, com la malva. Podríem fer una infusió també amb malva, violeta, saüc. És una altra planta molt apreciada per fer infusions pels refredats i també culinària, també la podem menjar. I acabo aquí ja.